Silueta. Este 3. No, que 4, este. ¿Qué hace Jimmy? Vale, ara aquest és el pujant. 8, 7, jo diu 6, o 5. Aquest el passarà i el passarà. Vols anar a digital, no? Sí. La via per tu, no hi ha ningú més. Que teniu sentit 80? No. No, i a més el que es digui aquí anaven amb la lògica.